Doncs ara continuem amb una segona experiència d'un altre dels museus que forma part de la nostra xarxa de museus locals, que és el Museu Arxiu Tomàs Ballvei. Ens acompanya la Marta Núñez Camprubí, que té una trajectòria molt vinculada al patrimoni des de diferents vessants. És historiadora de l'art, conservadora i restauradora de béns culturals i també ha treballat en l'àmbit educatiu com a professora d'Història de l'Art. Aquesta combinació de coneixement amb el patrimoni, de conservació i d'educació marca molt bé el seu recorregut professional. Va entrar al museu l'any 2000, es va incorporar com a conservadora, posteriorment tècnica de comunicació i difusió i actualment assumeix tasques de direcció per delegació. Avui ens presentarà una xerrada que parlarà del Museu Arxiu Tomàs Ballvei com un museu obert. Jo ahir, quan ella ens explicava tot el que feien, la imatge que em va venir al cap és que fan tots els papers de l'AUCA, no? Fan una miqueta de tot. Jo crec que això sí que és una constant que hi ha als museus locals, perquè justament als museus locals i amb ella i amb l'experiència que ens explicarà ho veurem, veiem que el museu és un espai educatiu, és un espai participatiu i comunitari, molt arrelat al territori que l'envolta i que el fa molt participatiu. Us deixo amb la Marta, que us ho explicarà. Gràcies. Com va això, Montse? Ara, sí, ja està, ja ho tenim. Molt bon dia a tots i totes. Gràcies a les companyes de l'Oficina de Patrimoni per haver-nos convidat i per poder-nos explicar. I com dèieu molt bé, nosaltres som un museu local i se'ns va fer al principi una miqueta difícil centrar-nos en la temàtica, dir què volem explicar, com ho volem explicar, perquè gairebé tot el que fem té a veure amb la comunitat. Però llavors ens vam adonar que amb el pla estratègic que acabàvem de redactar, tot això d'alguna manera agafava una dimensió més ordenada, ho feia més evident i ens permetia conduir una miqueta el relat que explicarem avui. Però ja veureu que anirem fent molts salts, perquè el mateix títol ja ens va costar trobar, fins que un bon moment amb la Imma vam dir, ostres, si aquest títol el tenim estampat en un logo, forma part del nostre ADN. Des de fa més de 15 anys tenim un logotip que diu MATBC, un museu obert. Per tant, ja per nosaltres mateixes ens considerem això, ens considerem amb aquest lema de museu obert, de que treballem amb la població, en l'àmbit local, ho tenim estampat. De fet, fem una cosa malament, conviuen dos logos i això sempre se'ns ha dit que no ho havíem de fer. Però clar, n'hi ha un que és aquest, que ens serveix per explicar-nos en xarxes, amb les tote bags, amb tot el que és el vestuari de les persones que fan l'atenció al públic, la mediació, etc. I en canvi el de l'edifici seria l'oficial, el que posem en tota la paperassa, en tots els documents. Per tant, és el que us deia, ja forma aquesta part del nostre logo i fa evident que la comunitat és el museu i el museu és comunitat, que ens expliquem d'una manera conjunta. Per situar-nos, la majoria de vosaltres ens coneixeu, heu vingut a Cardedeu alguna vegada, som el Museu Arxiu Tomàs Ballvei, museu i arxiu. Per anar ràpides ens agrada molt utilitzar l'acrònim de MATBC, que és el que heu vist abans al logotip. Som un museu local, titular de col·leccions molt diverses, i ens agrada molt definir-nos com a museu local. Reivindiquem aquesta part de local, perquè és d'on partim. Partim d'unes col·leccions que provenen del nostre patrimoni, de la nostra història, i que ens permeten explicar des de l'àmbit més petit del local un àmbit més general. Perquè moltes vegades són històries compartides, les de les poblacions veïnes o d'altres poblacions. Molts cops això ens hi trobem quan fem exposicions que parlem d'edificis o d'històries molt particulars de Cardedeu,
que en visites de gent que ve d'altres municipis tenen històries molt paral·leles. Per tant, ens agrada molt reivindicar-nos, com us deia, com a locals. A més, tenim una antiga farmàcia, la farmàcia de la Nissaga Bellvei, i és la que ens uneix amb tot aquest discurs més lligat al benestar, a la salut, etc., que dialoga en tot moment amb un jardí de plantes remeieres, que és un espai on des de l'abril fins gairebé a l'octubre hi passen moltes de les activitats del museu. I doncs, què fem? Doncs com gairebé totes vosaltres. Conservem i difonem el nostre patrimoni a partir de les col·leccions, amb les exposicions, amb activitats. Tenim diferents projectes, com us deia, relacionats amb la salut, relacionats amb el benestar, que ens vinculen amb el que seria el jardí de plantes remeieres, que ens obre tot un ventall d'activitats i, com us intentaré explicar després, d'activitats molt lligades a les comunitats, a moltes comunitats diferents. També desenvolupem projectes educatius entorn l'art, entorn al patrimoni, un treball molt enxarxat amb les escoles i moltes altres coses que avui no tindrem temps d'explicar-los. És el que us deia, se'ns feia molt complicat centrar-nos, de dir, què els expliquem? Si gairebé tot el que fem és aquest teixir comunitats, no? No tenim un projecte mare que d'alguna manera ho mostri. Llavors, què estem fent? Hem tingut la necessitat d'ordenar-nos una miqueta. És el punt on ens trobem ara. Al museu hi ha hagut una sèrie de canvis aquests darrers 3 anys, coincidint molt amb l'actual legislatura. Primer de tot, com sabeu, es va jubilar la Teresa Blanc. Aquest fet va crear un buit al museu. Vam passar de ser un equip de 4 persones, Antoni, la Imma i jo amb la Teresa, a ser la Imma i jo i Antoni. I clar, això ens va suposar assumir una sèrie d'obligacions que ho estem fent encantades. A més, estem en una... Molts cops ens agrada dir que estem en una codirecció. Surto jo perquè sóc més descarada, us diré la veritat, i fa menys vergonya. La Imma, a l'últim moment, he dit, Imma, posem una cadira? Però dic, no, que li agafarà un soponcio. Però és veritat, és així. Tot ho fem de manera compartida, sí que és veritat que cada una té les seves parcel·les, però tot és molt col·legiat. Però, clar, a més ens trobàvem amb el que us deia, amb tota una sèrie de canvis polítics que en aquests darrers 3 anys hem estat amb 3 regidors, o sigui, 2 regidores i un regidor. Hem format part de Cultura, després ja no hem format part de Cultura, tenim una regidoria pròpia que és Patrimoni i Museu. Hem tingut 3 caps d'àrea, diria que no... 2 alcaldes, ara l'alcalde és també el nostre regidor. O sigui, com podeu comprendre, davant d'aquest escenari vam dir, ostres, pautem-nos, necessitem aquesta pauta. I aquesta pauta, el destí va voler que comencés amb el pla d'accessibilitat i després seguir amb l'estratègic. Per què comencem amb el pla d'accessibilitat? No ho vam fer perquè havia de ser obligatori en breu. Això ens hi vam trobar quan ja havíem decidit començar-lo. El comencem a fer perquè la primera regidora que tenim, ella també és regidora d'una regidoria nova que apareix en aquell moment a Cardedeu, que és la de capacitats diverses. I llavors es comença a crear la necessitat de fer canvis i fer obres al museu. I un dia ens vam trobar, la Imma i jo, decidint com havien de ser uns banys, quina mida havia de tenir la porta. I vam dir, alto, parem-ho, posem ordre, comencem la casa pels fonaments i comencem a fer un pla. I llavors, quan miràvem com fer el pla, miràvem el Musa, no en teníem res, perquè anàvem de bòlit amb tot allò que ens deia. Vam contactar amb l'Andrea Granell i amb el Miquel Zuzama i una de les coses que vam parlar va ser que volíem un pla que sí, que seguís la llei, que fos normatiu, però que anés més enllà. Que d'alguna manera estigués pensat per nosaltres, per Cardedeu, pel nostre territori i per la gent que ens visita, els nostres usuaris i els que no són els nostres usuaris, perquè potser no són els nostres usuaris perquè no hem sapigut ser prou accessibles.
I d'aquí que comencem amb aquest pla. Llavors, amb l'Andrea, ella ens proposa començar-lo amb un focus group. Un focus group que seria una sessió de treball amb diferents persones amb capacitats diverses per una mica aterrar aquestes necessitats reals. I això és el que vam fer. Vam fer un dia una sessió on hi van participar, no em voldria deixar ningú, hi van participar persones amb mobilitat reduïda, persones amb baixa visió, persones amb trastorn de l'espectre autista i també familiars, gent gran, treballadores de residències i de centres de gent gran, persones amb discapacitat intel·lectual i familiars de persones amb discapacitat intel·lectual i la Imma i jo. Però nosaltres aquell dia havíem d'estar callades, havíem d'estar només escoltant una mica què era el que proposaven. I llavors us hem de dir que va ser una sessió de treball molt profitosa, de la que vam veure necessitats reals, molt més enllà del que el propi codi o la llei estipula, i em van sortir una sèrie de necessitats, de propostes i de demandes. Hi havia alguns temes molt evidents, com la necessitat de lupes, dels cascs antisoroll, aquests espais de la calma, pantalles. Ens haguessin omplert el museu de pantalles, també us ho hem de dir. Però al final de tota aquesta sessió en va sortir la cocreació, la necessitat de treballar d'una manera molt més transversal. No només que el museu proposi i convidi, sinó que els projectes els pensem de manera conjunta. I vam pensar que era molt interessant, perquè quan penses en accessibilitat, tu penses en que tothom pugui accedir al museu, que tothom pugui comprendre les exposicions, participar de les activitats, etc. Però potser no lligues tant amb accessibilitat el que és la cocreació d'activitats. Llavors, aquesta va ser una mica la llavor del que després seria el pla estratègic. Perquè quan ens posem ja sí amb el pla estratègic, aquesta és una foto dels que vam quedar al final amb l'esmorzar amb el grup de treball, us hem de dir que a nosaltres també ens agrada molt acabar-ho tot menjant. Sí, perquè d'aquí en surten moltes noves propostes i moltes idees i acabes teixint aquesta comunitat. Però el que us deia, el pla d'accessibilitat ens posa la llavor al pla estratègic, que el fem amb Adoc Cultura, treballem amb en Pep i el seu equip, i els demanem que igual que el pla d'accessibilitat, primer de tot que tinguin en compte el pla d'accessibilitat a l'hora de treballar el pla estratègic, però després que també volem que sigui un pla aterrat a la nostra realitat i que, per tant, volem fer aquestes sessions de treball amb gent del territori, amb gent no només de Cardedeu, sinó que d'alguna manera ja col·laborin, ja treballin amb nosaltres o no, o que nosaltres pensem que puguin fer-ho. I llavors el Pep ens proposa treballar amb 4 taules, amb 4 grups de treball. Un és l'equip del museu, l'altre són els companys i companyes de l'Ajuntament, els equips docents del municipi i després la ciutadania, la societat civil, diferents persones. Quan ens reunim la gent de l'equip del museu, no som només la Imma, el Toni i jo, sinó que tot aquell personal extern d'atenció al visitant, les mediadores, la documentalista, ens hi sumem tots en aquesta trobada. I ahir sortia amb la presentació de l'Eduard una foto del Manual Thinking, miro el Pep, una mica la idea aquesta, aquesta carta de desitjos on tots ens anem repensant i que l'hem treballat amb vosaltres ja alguna vegada també. Llavors fem aquesta primera sessió on participem totes les persones que formem part, en definitiva, del museu. La segona és amb els companys i companyes de l'Ajuntament i aquí us hem de dir que vam quedar molt sorpreses de la quantitat de companyes que van venir en aquesta sessió. Nosaltres treballem d'una manera molt transversal i intentem, sense voler-los donar més feina, perquè sabem que tot
tot l'Ajuntament, molts cops anem sobrepassades, però sí que intentem, amb segons quins projectes, demanar o que s'hi sumin, o que d'alguna manera ens validin, o que participin, o compartir projectes. Treballem molt amb la companya de Salut, Igualtat, Educació, Territori, amb l'Arxiu Municipal, amb esports, també fem visites de gent gran que fan sortides d'esports i anem nosaltres i els expliquem diferents elements patrimonials que tenen per la ruta, per exemple. I ens era molt important que totes aquestes persones hi fossin, però també vam dir, va, provem-ho, aviam si serveis jurídics i intervenció s'hi apunta. I s'hi van apuntar, tots. Clar, que intervenció, el secretari i l'equip del secretari et vinguin en una taula de treball on estàs buscant aquestes línies de futur del museu, és molt interessant, perquè després, en definitiva, és on van a parar molts dels documents interns que fem i que coneguin la nostra realitat des de dins ens va sorprendre que s'hi sumessin i els hi vam agrair moltíssim. També us hem de dir que tenim un secretari que ve a les exposicions i no ens havia passat mai i estem molt contentes. En acabat, òbviament, els equips docents. Qui de vosaltres no treballa en escoles? Tots treballem en escoles, treballem en instituts. Vam intentar que vinguessin les Bressol, però diria que van venir. Pep, que sí que va venir una de les Bressol, van venir les Bressol, amb els instituts se'ns va complicar una miqueta, però també això ja hi estem acostumades i és habitual. I finalment, societat civil, la gent de Cardedeu. De tot tipus, hi havia farmàcies, tenim una farmàcia, volem ser un museu de farmàcia. Per tant, les farmàcies i els equips sanitaris del municipi han de ser-hi, han de participar i han de venir si estem repensant-nos. També hi havia historiadores, historiadors, hi havia voluntaris del museu, gent que tenim que ens venen a fer de voluntaris, usuaris. No sé, vam una miqueta anar buscant que d'alguna manera poder representar a tots els col·lectius que venien, que participaven o que no participaven però que ens agradaria que d'alguna manera també formessin part d'aquest pla de futur del museu. I què en va sortir de tot això? Doncs en van sortir diferents objectius, diferents eixos i d'aquí en destaco aquests 4 que quan te'ls pares a mirar te n'adones que tots tenen a veure amb la comunitat, que sense la comunitat, sense tota aquesta gent que conviu amb nosaltres, no podem dur-los a terme, no podem posicionar-nos com a museu de salut i benestar si no comptem amb el CAP, si no comptem amb les persones usuàries o no del CAP. Necessitem sumar, necessitem treballar de manera transversal. El segon punt, esdevenir un node educatiu, creatiu i participatiu referencial al municipi, si no és de la mà de les escoles i dels instituts, no ho podem fer. Ja no s'hi val allò que el museu proposa i si volen venir les escoles, que vinguin. Almenys nosaltres no ho entenem així. De fet, tota la programació educativa del museu ja porta molts anys i l'hem anat modificant, però tota l'hem programat amb les escoles. Ja fa molts i molts anys ens vam asseure amb elles i, què necessiteu a cada curs? Doncs a partir de les necessitats que tenien a cada curs es van anar generant activitats, unes activitats que s'han anat modificant, òbviament els currículums educatius han canviat, però sí que seguim i si fins fa uns anys la fèiem a tercer i ara s'adapta molt més a cinquè, la canviem, ho parlem, la tornem a fer a cinquè i la fem a cinquè. Llavors, d'alguna manera, nosaltres amb les escoles, tots els nens i les nenes de Cardedeu, des d'I3 a batxillerat, passen pel museu. No una vegada a l'any, moltes vegades 2. Llavors, no podem ser ningú, no podem esdevenir cap node si no treballem de la mà amb els centres. La governança participativa, és el que us deia. Som un engranatge, som un equip. Si no treballem de manera participativa, pensem que no anem enlloc. I finalment, enfortir la relació amb l'entorn i compromís comunitari, ser un museu dinamitzador. I aquí
per nosaltres és molt important l'escolta activa. Escoltar què ens venen a proposar, què volen, què estem fent, tant allò bo com allò que no agrada. A vegades fem alguna cosa que no agrada o que no acabem d'encaixar. També agraïm que ens ho vinguin a dir. Llavors, d'aquesta escolta activa en surten moltes activitats al museu, perquè a vegades tu programes i d'aquesta activitat algú que l'ha vingut a fer i té algun vincle i d'aquí en neix una altra proposta i anem enllaçant moltes activitats i fins i tot exposicions. De fet, nosaltres treballem amb les entitats i ara estem començant ja a rumiar la de l'estiu de l'any que ve amb una entitat, que ens van venir un dia, més que una entitat, de 2 particulars molt motivats, que ens van venir i ens va dir és que l'any que ve fa 50 anys, no us desvetllaré res, de tal. I vam dir, potser tal sol no, però si tal ho ajuntem amb qual, podem fer una exposició. Una exposició que el que us deia abans ens parteixi del local per anar cap al general. I sí que és veritat que, malgrat aquest treball en xarxa i comunitari ja ens vingui molt en l'ADN, amb el pla estratègic ara hi posem més atenció. I som molt més conscients de quan ho fem i per què ho fem i com ho volem fer. Hem començat ara amb aquesta exposició Cotó, ferro, llet i pólvora. Estem aquí, però estem pensant una miqueta en ella. Inaugurem divendres de la setmana que ve. I el més calent és a l'Aigüera. Però bé, ja ho tenim. Ahir van entrar vinils, cartel·les i tota producció i avui ja estem tranquil·les. Però ahir encara anàvem, no, corregeix, fes. Aquesta exposició és una revisió crítica de les nostres col·leccions. El que hem fet és mirar aquest patrimoni que tenim, però mirar-lo amb uns altres ulls. Arrel d'unes xerrades que vam participar amb l'Autònoma, ens en vam adonar, clar, nosaltres ens pensem que som joves, i ho som, però ja comencem a no ser tan joves. I ens vam adonar que la gent més jove tenia una mirada molt diferent al patrimoni i a les col·leccions dels museus. I aprofitant i estirant el fil amb aquestes trobades i amb tots aquests estudiants, vam dir, ostres, per què no capgirem aquestes col·leccions i els hi donem un altre enfoc? D'aquí neix Cotó, ferro, llet i pólvora i la proposta de comissariat li fem a la Judit Méndez. Potser per Judit Méndez no us sona, però per Nimona Nilissa, no sé si la coneixeu, si algú la segueix a xarxes. Nimona Nilissa és una divulgadora d'història i història de l'art, concretament, amb clau de gènere. I és el que fem aquí. És aquesta revisió amb clau de gènere, amb clau de raça i amb clau de classe social. És mirar el nostre fons amb uns altres ulls. No ens mirem aquest vestit perquè és bonic, sinó, sí, és bonic, però què hi ha darrere, qui l'ha produït, amb quins materials, d'on provenen, qui el portava, qui el rentava, etc. Doncs amb la Judit, ella és de Cardedeu, havia treballat al museu i vam pensar que feien match, el seu projecte divulgatiu amb una mica el que volíem explicar. I quan se li fa l'encàrrec, se li demana que no només faci aquesta revisió, sinó que nosaltres volem tenir en compte a dones del municipi, a dones que han estat vinculades amb el món de la cultura, que han estat vinculades amb el museu i les col·leccions, que també n'hi ha, o que d'alguna manera algun d'aquests objectes dels que en parlarem n'han fet ús en el seu dia a dia, en la seva feina, etc. I llavors d'aquí ens surt una instal·lació, o sigui, d'aquesta demanda que li fem, ella ens proposa, en lloc de fer una museografia potser més clàssica amb tots aquests testimonis, treballar amb Valentina Lut, que és una artista que el que fa és tots aquests relats, ella els... com us ho explicaria? Perquè encara no ho hem vist, ho hem sentit, ho hem vist amb altres intervencions que ha fet Valentina, però no la nostra. Tot aquest contingut l'emmagatzema en una màquina d'escriure, que cada cop que toques una tecla et surt un so, una història, unes paraules. Llavors es van fer 2 sessions, una primera amb persones que amb la Imma
vam estar pensant que podia ser interessant que hi fossin, perquè sabíem que havien estat vinculades al museu. Per exemple, aquesta senyora que surt 2 vegades amb els cabells blancs, aquesta d'aquí, és la Remei. La Remei, abans que el museu fos museu, gairebé, ja formava part del grup de gent que feien les guàrdies del museu. Quan es va tancar per reinaugurar, va ser juntament amb la Imma, jo aquella època encara no hi era, però la Imma, la Carme, la Closelles i la Remei van ser les que van agafar tots els objectes del museu, els van guardar, els van tornar a treure, Llavors, per nosaltres era importantíssim que la Remei hi fos en aquest grup de dones. I moltes d'altres estiuejants, parelles d'historiadors, d'homes que havien dedicat tota la seva vida a estudiar a Cardedeu, però i la seva dona, i la seva parella? Doncs una miqueta vam anar estirant d'aquest fil i després vam fer-ne una altra sessió oberta a tota la ciutadania, a tothom qui volgués venir, home, dona, jove, no tan jove, etc. I d'aquí en sortirà aquesta instal·lació que encara, ja us ho dic, la inaugurem la setmana que ve, la instal·lació la muntem demà, per tant, demà segurament ja tindrem alguna pista. Esteu convidadíssimes a venir divendres vinent. Farem diferents accions de mediació, etc., però ens fa molta il·lusió fer aquestes revisions de col·lecció. Un altre projecte. Ja? Aquest ve d'antic, potser ens l'heu sentit explicar alguna vegada, és a Cardedeu Arts Visuals, és el que era abans el Cardedeu amb l'Art Vigent, i aquest és un projecte que va néixer fa més de 20 anys i sempre l'hem treballat amb les escoles, forma part del Pla Educatiu d'Entorn, però el que hem fet ara és donar-li també un altre enfoc i el treballem amb les escoles des del seu inici. O sigui, antigament era un projecte on hi havia una exposició d'un artista i s'explicava la seva trajectòria artística. Des de l'any passat, des de la passada exposició, aquesta la fem un cop a l'any, és l'exposició d'hivern, com si diguéssim, la d'arts visuals, i llavors ja l'any passat, amb un comissariat, el que vam fer va ser buscar un tema, un relat, i a partir d'aquí diferent obra que pogués explicar aquesta temàtica. Perquè vèiem que si només treballàvem amb l'artista ens desconnectàvem una miqueta de la realitat dels infants. I així, si teníem un tema, era potser molt més fàcil connectar-nos amb les arts visuals. L'any passat la temàtica la van triar els comissaris, aquest any no. Aquest any el tema de la futura exposició serà un tema que haurem consensuat o almenys haurem buscat diferents temàtiques als equips docents o als grups motors de les escoles i nosaltres, l'equip del museu. Llavors, aviam què en surt. I per anar acabant, seguim fent les exposicions de benestar i salut, treballem amb el CAP, són exposicions on volem que la gent hi participi, que la gent s'hi senti interpel·lada d'alguna manera, i amb moltes activitats que si no fos per tots aquests col·lectius que ens acompanyen no podríem fer, no podríem organitzar una trobada modernista. Això ho fem perquè hi ha una entitat darrere i un grup de veïns i veïnes que s'ho creuen i ens ajuden. Tenim el col·lectiu d'amics i amigues del museu, que és un grup de gent que de manera assembleària ens trobem un cop l'any, decidim on volem anar d'excursió, la Imma i jo els acompanyem d'excursió. Alguns de vosaltres us hem vingut a visitar alguna vegada. Intentem fer un museu que ens quedi una miqueta més lluny, que hagueu renovat museografies i algun altre de proximitat. Però manen elles. Elles voten, decideixen i potser nosaltres estem entossudits amb anar a alguna banda, però si se'ls hi ha ficat al cap que volen anar al Mont Sant Benet, com hem anat fa 15 dies, anirem al Mont Sant Benet. I res, això, que el que volem nosaltres és donar veu a les persones i d'una manera multidireccional. No només és el museu qui parla, sinó que nosaltres connectem el que ens diuen. I a mi m'agrada molt la paraula teixint i teixint comunitat, perquè jo a les meves estones lliures, les poquetes que tinc, faig ganxet. Com una viejita, xiqui. I aquesta idea de teixir, d'entrellaçar, de nuar, penso que és molt enriquidora i és la que ens fa créixer. I com a museu també hem de partir d'aquí, perquè nosaltres acabem sent una, dues, i tot el que ens envolta, en definitiva,
és el que ens està sumant en el nostre dia a dia i ens fa obrir les mirades. I volíem acabar amb aquesta fotografia, que té molts anys, us he de dir que potser té 10 anys aquesta fotografia, però que és molt bonica, ens agrada molt. Ens la va fer un usuari quan sortíem d'una activitat nocturna d'estiu, d'aquestes que fem al jardí, i anàvem el Toni i la Imma i jo amb la samarreta, i penso que diu molt qui som i qui volem continuar sent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta. Moltes gràcies, Imma, que abans no t'he esmentat i, òbviament, sempre ets molt present, molt. No, sense ella no soc res. No, per això, és que quan ho has dit, dic, té tota la raó, ho haig de dir. Se me la volien endur a serveis econòmics, això és una anècdota fora de... Se la volien endur i van dir, no, és que la Imma ens anirà molt bé per serveis econòmics. I me'n vaig anar cap al gerent i vaig dir, em lligo a la teva taula. Pobra de tu, que te l'emportis. No, i que al final un posa la cara, no? I posa la veu, però darrere nostre hi ha un equip que sense elles no podríem estar avui aquí. Tenim a la Teresa, la Laura, el Lluís amb les fotografies, la Patrícia, la resta de l'equip, la Marta i la Montse, que són els que més activament ens acompanyen al llarg d'aquests 2 dies. No us dic a totes les altres perquè si no, no pararia. I a la Teresa, no em vull oblidar de la Teresa, que la Teresa té una ombra molt llarga. L'esperàvem, perquè alguna vegada ha anat venint i ho vam dir amb la Imma. Dic, no vindrà la Teresa? L'he buscada abans de sortir, que havíem sabut la Teresa, i no l'he vista. Sí. Doncs no sé si teniu alguna pregunta a la sala per fer-li a la Marta. No sé si en línia hi ha alguna pregunta. Com tinc problemes de connexió, no? Doncs no sé si teniu... Us recomano que aneu al museu, perquè fan activitats de tot tipus i com veieu a totes les hores. Però us convidarem d'aquí un parell d'anys, perquè estem fent... Sí, us haureu d'esperar, perquè estem fent canvis... El màrqueting l'hem de millorar, el màrqueting també, a veure. No, però volem fer-ho gros. I llavors, clar, si aneu venint, no podrem fer-ho gros. Volem fer-ho molt gros. Bueno, vinga, va. Ja vam estar-hi pel reorg. Sí. Doncs no sé si teniu alguna... Sí, una pregunta. L'Helena. Moltes gràcies. Marta, m'ha semblat entusiasta la teva presentació i et dono les gràcies per això. I crec que també has tocat una peça clau que moltes vegades potser passem per alt, i és que la comunitat o el treball de la comunitat crec que comença en un museu treballant per la comunitat de dins. Vosaltres t'has presentat quasi bé com una família, 3 persones al final, doncs que s'ho creuen, que treballen de forma militant cada dia perquè això tiri endavant. I crec que a vegades dins dels mateixos museus locals són les xarxes mateixes de comunitat interna les que fan possible sostenir que passi més enllà dels murs del museu. Si no hi ha una bona comunitat a dins, difícilment arribarem a trobar la complicitat de la comunitat de fora. Crec que m'he quedat molt amb aquesta idea teva, que reflexa molt també les dificultats que es troben molts museus locals a dia d'avui, amb tota l'externalització de personal que hi ha, que a vegades les persones que estan externalitzades són les que més comunitat fan, i això crec que s'ha de posar també sobre de la taula. Moltes gràcies. Gràcies, Helena. Sí, és veritat. I això quan estàvem treballant amb el pla estratègic, clar, la visió que podem tenir la Imma i jo des de despatxos, tot i que estem molt per fora, jo encara faig molta visita guiada, no és la mateixa que tenia, per exemple, el Toni o la Vanina, que és la companya que està els caps de setmana de cara al públic i que treballa amb les escoles. O sigui, teníem tots la nostra mirada. O la Núria com a documentalista, ella tenia una mirada molt més patrimonial. Llavors, és veritat que cada membre de l'equip suma i que el personal extern és tan important com els que som estructurals, com els que formem part, perquè malauradament són externs perquè no poden ser membres de l'equip, però ajuda molt quan treballem com a família, sí, ho has dit. Doncs, si no hi ha cap altra pregunta, ara seria la pausa de l'esmorzar. Com ahir anem aquí al costat, al Palau de la Música, uns 40 minuts de pausa.